cares no tan conegudes, però veure que sou aquí em fa moltíssima il·lusió. Mirarem que sigui un cafè amb tant de caliu com són els cafès presencials, que tornaran, Tornaran. Ojalá, Pilar. Dir-vos que avui és el quart i darrer cafè científic d'aquesta tardor tan estranya, però bueno, deixem-ho així. I només comentar així per sobre el programa d'hivern, que ja el tenim tancat. Com altres vegades, en el programa d'hivern ens hem ajuntat amb un altre dels cicles de la Casa Orlandai, dels cicles veterans, les veus de la República, que organitzen Marta Masats i Elsa Coromines. Doncs farem unes veus científiques, com ja vam fer al juny, per fer una mica diferent del que és habitual en els cafès científics. En aquest cas serà el 20 de gener, farem unes veus científiques sobre la vacuna del coronavirus, perquè ens sembla que toca. I convidarem Lluís Ruiz Ávila, que és un biòleg, director general de l'Eukos Biotech i del Ruti Immunotherapeutics, que és una empresa espanyola que desenvolupa una vacuna contra la Covid i contra altres infeccions víriques. I parlarem també amb José Luis Martí, que és professor de dret a la Universitat Pompeu Fabra, per parlar de les qüestions legals entorn a la vacuna. En fi, us podeu imaginar les preguntes. Els que esteu subscrits als recordatoris que enviem des de Ciència en Societat, doncs ja rebreu el programa aviat. I després, com no tot és coronavirus, els altres 2 mesos farem dos cafès completament diferents que tenen a veure amb noves recerques que hi ha hagut en altres camps. El primer, dimecres 17 de febrer, parlarà Teresa Antoja Castelltort, de l'Institut d'Estudis Espacials, i parlarà de la sacsejada de la Via Làctea. Ella està en el programa Gaia de l'Institut de Ciències Espacials, que hem tingut 2 cafès científics que n'hem parlat, doncs ara en tindrem una mica un tercer. L'altre dia, vull dir divendres, presentaven resultats sobre la informació que els dona aquest satèl·lit que està aportant tanta informació d'estrelles i ens dona no només informació sobre el que està succeint, sinó sobre el que va succeir, és a dir, sobre una mica de paleontologia d'estels. I l'altra persona que vindrà serà Laura Botiguer, del Centre de Recerca en Agrigenòmica, que fa estudis de les poblacions humanes i ella ha estudiat bàsicament africanes i com Àfrica era el nostre bressol, doncs des dels resultats genòmics que han tret d'allà parlarà del que es pot trobar en el nostre origen, incloses apunts cap a malalties genètiques i d'altra mena. Però això ho veurem el trimestre que ve. Avui estem amb Jordi Sierra Cobo, que el tenim aquí, jo el tinc a la dreta, però ara el sentirem. Jordi Serra Cobo és professor de la Universitat de Barcelona, investigador de l'Institut de Recerca en Biodiversitat de la mateixa universitat i, segons diu tothom, és la persona que més en sap de ratpenats i per això l'hem convidat. Ell diu que va fer la primera tesi sobre ratpenats a Espanya i ara la seva recerca s'està enfocant cap a una altra banda que ens explicarà tot seguit. I per què volem parlar de ratpenats? Doncs perquè se'ls ha acusat, o de fet són el primer reservori de coronavirus, però d'això fa molt de temps, i sabrem què hem fet nosaltres per apropar-nos i per permetre o per facilitar que hi hagués aquest salt d'espècie d'un coronavirus. I la poca cosa que sé de ratpenats és un grup que em va fascinar per la seva anatomia, fisiologia, són molt peculiars. I això és el que volem demanar al Jordi que ens expliqui. Abans de donar-te la paraula, Jordi, només les indicacions tècniques. Com en els altres cafès, ja veig que esteu tots silenciats, moltes gràcies.
Qui vulgui demanar paraula, el Jordi farà una petita presentació de PowerPoint. Sabeu que el deixarem per saber quina és la seva recerca, que es vagi explayant, i al cap d'una estona potser podem començar a fer preguntes. Demanaria que les féssiu, que les escriviu pel xat, així les tindrem en ordre, no? I no hi haurà problemes de donar paraula. Qui vulgui fer la paraula de viva veu, doncs quan li donem entrada, que posi l'on al seu micròfon i faci la pregunta de viva veu, que serà com més personal i més agradable. Si algú no pot o no li va bé el telèfon o el que sigui, doncs jo la puc llegir quan l'escriviu i quan toqui. Doncs res, Jordi, que ens estan creixent les orelles com els rats penats. Estem desitjosos de sentir-te. Gràcies a tots i endavant, sisplau. Bé, bona tarda a tots. Realment és un plaer estar aquí amb vosaltres i fer aquest cafè, participar en aquest cafè. Espero que us agradi. Jo intentaré fer una petita introducció de què són els ratpenats. Jo no sé el vostre coneixement de ratpenats, si els coneixeu molt o poc, però us he preparat una miqueta d'explicació, sobretot d'imatges, en el PowerPoint. I després, jo crec que l'interessant serà el diàleg, com deia la Cristina, i també, a veure, la meva recerca està molt encaminada cap a l'ecoepidemiologia, o el que també en podem dir salut més global. Els ratpenats m'han servit una miqueta de patró per després entendre el funcionament d'aquestes noves malalties, d'aquestes malalties emergents que ens estan afectant ja des de fa un temps, des de fa uns anys. Vaig a intentar posar el PowerPoint, a veure... Sí? Correcte, no? Tothom ho veu? Sí, ho veu bé, sí. I he posat els ratpenats i les pandèmies perquè, en fi, ara se'ls acusa de l'origen de la Covid i després en parlarem. A veure, el primer de tot és quan s'han originat. Són animals, són mamífers i són animals que van aparèixer al nostre planeta aproximadament fa uns 64 milions d'anys. Per tant, doncs, són relativament antics. Aquí teniu alguns dels fòssils que es coneixen, però els fòssils que coneixem són molt més moderns, són moderns entre cometes, són de fa 52 milions d'anys. I la característica d'aquests fòssils és que pràcticament són ja com els ratpenats que coneixem avui en dia. Per tant, ens aporten poca informació de com han anat evolucionant, de com han estat al principi aquesta evolució fins que han desenvolupat les ales i han pogut volar. L'altra característica és que tenen una àmplia distribució. Es distribueixen per tot el món, excepte les regions polars. Trobem ratpenats des de les illes tropicals fins a dalt de les muntanyes, fins als deserts. En trobem a les selves tropicals, evidentment, en trobem pràcticament a tot el planeta. I en trobem a tot el planeta perquè, a més, s'han adaptat a un espectre molt ampli d'ambients diferents. Perquè tingueu una idea, el 21% de les espècies de mamífers són ratpenats. En aquest moment coneixem més de 1.300 espècies diferents a tot el món. Per tant, doncs, és un grup que ha tingut un clar èxit evolutiu perquè ha sapigut adaptar-se a molts ambients diferents. Trobem ratpenats a coves, i això és lo típic, també avencs, aquí en teniu algun d'avenc, però també hi ha ratpenats que viuen en els arbres, en els forats dels arbres, o bé a sota les escorces dels arbres. Altres viuen a les esquerdes de les roques, però quan no troben roques, viuen a les esquerdes de les cases. Aquí teniu un edifici, això és el centre de Palma de Mallorca, on hi havia una colònia de ratpenats. Una colònia de ratpenats aquí en la junta de dilatació dels dos edificis. El problema que hi havia és que aquests ratpenats no eren petitets, sinó que és una espècie de ratpenats que fa 45 centímetres d'envergadura i ja sabeu que a les Illes Balears fa calor a l'estiu,
la gent deixava les finestres obertes i els ratpenats explorant entraven a dins de les cases, amb la qual cosa, en fi, s'organitzava un sidral considerable, perquè una cosa és que t'entri un animaló petitet i l'altra és que t'entri un animaló de 45 centímetres d'envergadura. Per solucionar el problema, aquí ens teniu, era un edifici de 10 plantes, vam haver de desallotjar els ratpenats i portar-los a penya-segats, que és on els hi tocava viure. L'altra cosa és que volen amb les mans. I aquí us he mostrat una mà d'un ratpenat i una mà d'humana. Teniu que, per numerats, els dits, aquest és el dit polze 1 també és el del ratpenat, i fixeu-vos que la diferència que hi ha entre una mà humana i una mà d'un ratpenat és que els dits, excepte el polze, són molt llargs. Això els permet aguantar una fina membrana, que en diem patagi, una fina membrana que sosté amb els dits i també amb el peu. D'acord? Aleshores, aquesta fina membrana els permet volar i els dits és d'una manera, o sigui, és semblant a unes barnilles d'un paraigües. Aleshores, per tant, a diferència de les aus, el que són els ratpenats volen amb les mans. Les aus, els ocells, volen amb els braços. El que s'ha allargat és el braç. Aquí, sobretot, el que s'han allargat són l'avantbraç, que és aquest segment d'aquí, i els dits. La diferència amb un ocell també és que l'ocell té plomes i els ratpenats tenen aquesta fina membrana que constitueix l'ala que està molt vascularitzada, hi ha molts capil·lars sanguinis. Com que no està protegida per plomes ni per pèls ni per cap tipus d'estructura, el que succeeix és que perden molta aigua, es deshidraten ràpidament, per això han de sortir a la nit. Perquè si no, de dia es secarien. Tenen un problema amb la deshidratació molt important, excepte quan els dies són molt humits. Mira, al Delta de l'Ebre, quan hi ha molta humitat, se'ls pot veure volar de dia. L'altra característica són els ultrasons. Els ultrasons els hi serveixen per orientar-se, detecten els arbres, les roques, detecten tot el que són els relleus i accidents geogràfics, els memoritzen també, tenen una bona memòria i com que els recorden, això els hi serveix també en les seves rutes migratòries. Memoritzen el que són penya-segats, memoritzen també alguns edificis, memoritzen fins i tot, en alguna ocasió, alguns arbres, i tot això els permet, van reconeixent les diferents estructures que troben mentre volen, i amb això els va pistant en els seus desplaçaments i les seves rutes. Però els ultrasons no només els hi serveixen per orientar-se, sinó que també els hi serveixen per caçar. Detecten les preses a través d'ultrasons. Els ultrasons el que fan és que es reflexen i fan un eco i detecten els ecos dels seus ultrasons que han emès. La diferència entre el so emès i l'eco els hi dona molta informació. Els hi dona informació d'exactament l'objecte que tenen a davant, si és, per exemple, si és massís, si no és massís, si està movent-se, no està movent-se, si la superfície d'aquest objecte és rugosa, no és rugosa. En fi, els hi dona moltíssima informació. Ara bé, també els ratpenats utilitzen els seus ultrasons, a part d'orientar-se i per caçar, per comunicar-se entre ells. I per comunicar-se entre ells, ja sigui per marcar territori, ja sigui per l'aparellament, ja sigui entre la mare i les cries. La mare reconeix el crit de cada cria seva.
Per tant, és tot un sistema complicat de comunicació el que tenen els ratpenats. Després, fixeu-vos que els peus queden lliure de les membranes i queden lliure de les membranes alars perquè es puguin agafar. I concretament, això és una de les imatges típiques que la gent recorda, són els ratpenats penjats cap per avall. Penjats cap per avall, fixeu-vos que, esclar, s'hi poden passar diverses setmanes. Estar penjat cap per avall diverses setmanes, en fi, per nosaltres seria horrible. Penseu en unes espatlleres i us pengeu cap per avall i esteu allà un parell de setmanes penjats. Vull dir, seria tremendo l'esforç. Però pels ratpenats no ho és. I no ho és perquè tenen una espècie d'anell a la pota que amb el pes de l'animal bloqueja els tendons i fa que els dits quedin arronsats. Amb el pes mateix de l'animal, els dits queden arronsats i queden agafats a la roca, en aquest cas. I, per tant, no fan cap esforç per estar cap per avall i estar penjats. Quan comencen l'activitat, i aquí en teniu un exemple, han de fer una flexió per desbloquejar aquest anell. Quan veieu un ratpenat que fa una flexió vol dir que al cap de molt poc comença a volar i estarà actiu. Aquí, en aquesta fotografia, podeu veure precisament alguns que ja estan penjats i estan totalment adormits i els altres que s'estan despertant i que ja comencen a fer la flexió, aquest i aquest d'aquí. L'altra cosa que sovint la gent no sap és que no són cecs. Els ratpenats s'hi veuen i s'hi veuen força bé. El que passa és que per orientar-se a dins de les coves o a les nits, home, és necessari algun altre sistema d'orientació i fan servir el sonar. Una altra cosa també és la reproducció. La reproducció, cada femella sol tenir una o dues cries per any, normalment una. En aquesta fotografia en podeu veure dues, això és excepcional, vull dir que no és comú, només és d'algunes espècies determinades, i les mares poden portar les femelles penjant mentre volen. Quan les cries són petitetes, quan els primers estadis, els primers dies després del naixement. Altres el que fan és que constitueixen com una guarderia i les deixen penjades al sostre. I d'aquesta manera surten a caçar les mares i quan tornen, busquen la seva cria i la lleten. Un altre aspecte interessant és l'hibernació. Aquí teniu una petita foto, vull dir, una petita part d'una colònia que estem estudiant des de fa molts anys. Probablement és el seguiment més llarg que s'ha fet arreu, perquè va començar el meu director d'investigació i meu director de tesi als anys 50, el doctor Balcells, i jo vaig continuar als anys 80. Per tant, i des dels anys 50 fins ara l'hem estat seguint, aquesta colònia. Per tant, en tenim moltíssima informació de com ha anat afectant, per exemple, el canvi climàtic en aquesta agrupació, en aquesta colònia de ratpenats. Aquí també hi tenim col·locats, i hem tingut col·locats petits data loggers, o sigui, petits termòmetres que ens mesuraven la temperatura a 65 metres sota terra. I hem vist com ha anat canviant al llarg d'aquests anys. La hibernació dels ratpenats és realment molt interessant. Per què és molt interessant? Doncs perquè són animals que tenen un metabolisme molt elevat, que quan volen i estan actius poden tenir fàcilment 700 pulsacions i fins i tot algunes espècies arriben a 900 pulsacions per minut al cor, però que quan estan dormint així en hibernació en poden tenir 5 o 6. Per tant, imagineu-vos el canvi, que quan estan volant i estan en activitat estan a 37 graus, estic fent un promig perquè cada espècie és una mica diferent,
37 graus, però que quan estan hivernant poden estar a 9 graus o fins i tot a 4 graus. Per tant, hi ha uns canvis molt importants. Què és el que estem veient darrerament? Que la hibernació és molt més curta, que la hibernació cada vegada és més teòrica que no pas real, que amb els hiverns suaus que estan fent, el període d'hibernació s'ha escurçat molt. I això com repercuteix en els ratpenats? Repercuteix que comencen la hibernació més tard, l'acaben abans i des d'un punt de vista d'ells mateixos, el que ha canviat és que ja no cal que mengin tant a la tardor i s'engreixin tant per passar l'hivern. Per tant, estan més prims, perquè no gasten tant durant l'hivern. No els hi fa falta estalviar tant. Ara el que estem veient i el estem estudiant és això, quina repercussió tenen a nivell dels virus que tenen els ratpenats. Com canvia aquesta dinàmica. Encara no ho sabem, perquè això és molt nou. Però, sens dubte, segurament hi tindrà a veure. També un altre factor que hem de veure és que si surten abans, si troben menjar, no passa res. Però si no en troben, això pot afectar la seva supervivència. I què és el que mengen? Mengen insectes. Per tant, el que hem de veure també és veure si els cicles dels insectes també estan sincronitzats amb aquest nou cicle, amb aquestes noves, diguem-ne, adaptacions no és la paraula, però vull dir que amb aquesta nova reestructuració de la hivernada dels ratpenats. Si els cicles dels insectes s'adapten i són més aviat, comencen més aviat, com deixa d'hivernar el ratpenat, aleshores no passarà gran cosa. Si els cicles dels insectes resulta que no comencen més aviat, llavors tindrem un problema. Jo suposo que s'acabarà sincronitzant, però de moment no en tenim ni idea encara. És tot molt nou, això. Hi ha altres ratpenats que hivernen sols. No tots formen colònies. Per exemple, aquest d'aquí, que és el ratpenat de ferradura petit. L'altra cosa interessant és que la seva esperança de vida és molt llarga. Molt llarga en relació als mamífers de la seva mida. Penseu que un ratolí viu d'un any a un any i mig, 2. En canvi, un ratpenat pot viure, doncs, mireu, 17 anys, 16 anys. Això són les dades que nosaltres hem comprovat. Però hi ha dades que fins i tot alguna espècie ha viscut 41 anys. Per tant, tenen una longevitat llarga. I això s'ha vist que està molt relacionat amb els cromosomes, concretament amb els telòmers. Els telòmers, per explicar-ho així molt senzillament, per tant, vull dir, és poc científic això, però a nivell perquè m'entengui tothom, els telòmers són la part final dels cromosomes i protegeixen la informació genètica. Cada vegada que es duplica una cèl·lula, es perd una miqueta d'aquests telòmers. Quan més grans, més llargs siguin els telòmers, més protegida la informació genètica. I, per tant, la longevitat és major. D'acord? Per tant, són animals que viuen durant molt temps, molts anys. I què és el que estudiem nosaltres? El que estudiem nosaltres és la dinàmica i l'ecologia d'aquestes poblacions. I això també ens fa conèixer quin és l'estat de conservació d'aquestes poblacions. Per exemple, un dels treballs que hem fet durant molts anys és en el ratpenat de cova, que el teniu aquest d'aquí, a la foto, els hi hem posat una anelleta amb un número de referència i això ens ha permès estudiar les migracions a Catalunya. I això ens ha donat
aquests mapes que us poso aquí, aquests mapes, com veieu, els mapes de l'esquerra és simplement unint punts d'on s'ha capturat, on s'ha anellat i on s'ha recapturat. Fins i tot alguns s'han recapturat a les boques del Ròdem, per tant, lluny. I el mapa de la dreta són, a partir d'aquestes recaptures, saber per on passen i quines són les rutes migratòries. I les rutes migratòries que hem observat és que segueixen fonamentalment les valls. Per dir-ho d'una manera molt simple, els rius els hi serveixen com a nosaltres ens serveixen doncs, les carreteres. Malgrat que la ruta sigui una miqueta més llarga, tendeixen a seguir els rius, perquè els rius els hi dona informació més fiable d'orientar-se i saber on són, però els hi dona humitat, que la necessiten, i normalment els hi dona més quantitat d'aliment, més quantitat de recursos, sobretot, concretament els insectes. Per tant, la relació entre l'esforç que fan la migració i l'avantatge que aconsegueixen amb menjar i amb humitat, els hi surt a compte seguir els rius. Aleshores, us en explico per no avorrir-vos, perquè si no serà massa llarg. Després, si voleu fer-me preguntes, ja me les fareu. Però perquè tingueu una idea, hi ha una colònia d'hivernada molt gran al Parc Natural de Sant Llorenç del Munt, que actualment hi ha aproximadament uns 17.000 ratpenats hivernant d'aquesta espècie, de ratpenat de cova. Aquests ratpenats, cap al febrer, deixen l'avenc, deixen el refugi de Sant Llorenç del Munt i uns quants se'n van cap al Montseny. Passen per el Pla de la Calma i llavors segueixen la Tordera fins cap al que és Malgrat de Mar. A Malgrat de Mar s'hi queden uns quants i els altres es van repartint per la Costa Brava, formant petites agrupacions d'estiu per la Costa Brava. I alguns d'ells passen fins al sud francès, la Catalunya Nord, a través del Pertús, el coll del Pertús, i també a través del coll de Banyuls. Altres, des de la cova d'hivernada de Sant Llorenç del Munt, se'n van cap a la Serra de l'Obac. De la Serra de l'Obac segueixen el riu Llobregat fins a Molins de Rei. I a Molins de Rei aquí es divideixen també. Alguns segueixen la vall cap a l'Ordal i van cap al Garraf, mentre que d'altres baixen cap a la desembocadura del Llobregat i travessen Barcelona, cosa que jo sabia que als anys 60 ho feien, però que ara, en fi, es veu que encara n'hi ha alguns que ho fan. Travessen Barcelona i se'n van cap al que és la Conreria, en fi, tot el que és cap a també s'ajunten amb els que venen de la Tordera i se'n van també cap a Malgrat de Mar, molts d'ells. Alguns es queden abans, es queden abans a la serra litoral. Tot això és una miqueta molt esquemàtic, us he explicat 4 coses perquè és bastant més complicat i no vull avorrir-vos i cansar-vos. Però sapigueu que a la tardor fan la ruta inversa. I a finals d'estiu recorren cap als refugis, tornen i van fins a l'avenc concretament a l'avenc aquest o la cova aquesta de Sant Llorenç del Munt. D'acord? Això ens ha servit moltíssim, perquè ara sabem, com que fem estudis epidemiològics, podem saber la distribució dels patògens, podem saber com que es mouen, podem saber a on hi ha aquesta distribució de virus. Jo treballo amb virus, sobretot, i des de fa molts anys treballo amb coronavirus. Per tant, sabem on es distribueixen aquests coronavirus o aquests virus en general. L'altra cosa és que s'ha vist que els ratpenats són reservori de molts virus. I una de les coses que vam fer uns estudis ja fa anys
a Palma de Mallorca, vaja, a Mallorca en general, i vam veure que amb una colònia que l'hem estat seguint durant 22 anys i que la marcàvem amb una anelleta, els hi agafàvem una mostra, analitzàvem si tenien ràbia o no i els tornàvem a deixar anar. Clar, d'alguna manera, això el que ens ha servit és perquè teníem la història clínica d'aquests animals. Com que viuen molt i, doncs, evidentment no els sacrificàvem, sinó que preníem una mostra i hem posat a punt una tècnica per anar seguint doncs, si havien estat en contacte amb virus ràbic o no, hem tingut la història clínica, 22 anys de seguiment, vull dir, em sembla que no s'ha fet enlloc, això. Aleshores, això ens va permetre veure quina era la dinàmica, un, del virus ràbic, dos, vam poder estimar la supervivència dels animals. I al poder estimar la supervivència d'aquests animals, vam veure que quan passava el virus ràbic i quan no passava, la supervivència era igual. Ho diem d'una altra manera, que el virus ràbic no afectava la supervivència dels ratpenats i que, per tant, no hi havia una mortalitat suplementària deguda al virus ràbic. Això ja fa anys que ho vam trobar i posteriorment hem anat veient, i s'han anat veient també altres investigadors, que hi ha els ratpenats són reservori de molts virus, però que normalment no desenvolupen les malalties. Aleshores, ara cada vegada tenim més informació del per què no desenvolupen les malalties. I són informacions molt recents. Encara ens falta una miqueta. Però us ho vaig intentar explicar d'una manera poc científica però entenedora, perquè si no això és bastant complicat i és molt llarg d'explicar. Quan nosaltres, o dit d'una altra manera, els ratpenats no comencen de zero quan tenen una infecció. Quan els hi arriba un virus, la seva resposta immunitària és molt més ràpida. I és molt més ràpida perquè ja està en prealerta. O sigui, sempre tenen el sistema immunitari ja alerta, ja actiu. Això nosaltres no ho podem tenir com la resta de mamífers, perquè tenir el sistema immunitari en prealerta ja amb una certa activitat causaria una inflamació a nivell general que ens podia portar fins i tot a morir-nos. I com ho fan els ratpenats? I com és que no tenen aquesta inflamació i aquesta degut a que tenen el sistema immunitari actiu? Doncs sembla que el sistema immunitari, o sigui, aquesta inflamació, no la tenen perquè tenen un sistema que la redueix. I el sistema aquest que la redueix està relacionat amb el seu metabolisme elevat. Els ratpenats, com us he dit, tenen un metabolisme extraordinàriament elevat quan estan actius i sobretot quan volen. I us he dit que en alguns casos poden tenir de seguida 600 pulsacions per minut. Això vol dir que tenen un metabolisme elevadíssim. Aquest metabolisme elevadíssim el que produiria és realment un excés de radicals lliures. I aquests radicals lliures produirien una inflamació. Per tant, tampoc podrien tenir-lo, aquest metabolisme elevat. O sigui, resumint, el que tenen un metabolisme elevat produeix radicals lliures, que aquests radicals lliures d'alguna manera són neutralitzats també, són eliminats. I aquesta diguem-ne, adaptació a evitar aquesta inflamació que produirien els radicals lliures és probablement, sembla que sigui la mateixa, que evita que el sistema immunitari, que sempre està actiu, produeixi la inflamació. Espero que se m'hagi entès una miqueta. Ho he explicat així bastant de pa sucat amb oli, però és perquè em seguiu. Sí, s'entén
força, tenen un metabolisme elevat, i estan com això, com en prealerta. Nosaltres no hi podríem estar, però ells neutralitzen aquest efecte. Clar, el neutralitzen perquè hi ha el sistema que neutralitza aquesta, diguem-ne, inflamació generada per el metabolisme elevat, és la mateixa, sembla que és la mateixa que neutralitza la inflamació produïda pel sistema immunitari. Aleshores, clar, això és una de les coses que sembla que les coses van per aquí. Però us estic parlant de coses de fa molt poc temps, vull dir, molt poques setmanes. Sí, Jordi, això fa que ells puguin tenir molts virus, des de la ràbia fins als coronavirus, i no emmalaltir de cap d'aquests virus que són portadors. Exactament. De fet, he començat per dir que són un grup que són relativament antic, que van aparèixer fa 64 milions d'anys. El que estem dient és que han trobat i han seguit una coevolució, virus i ratpenats, que els ha permès aquestes adaptacions. Perquè són un grup ja molt antic, que conviuen amb virus fa molts anys. Nosaltres tenim uns milers d'anys d'història. Per tant, som nouvinguts en el planeta. No podem haver coevolucionat, no tenim temps d'haver coevolucionat per sobreviure als virus. L'altra coseta també que és interessant i que ho vam publicar, vaig escriure un llibre publicat per la Universitat de Barcelona que vaig titular Ratpenat, ciència i mite, perquè em va agradar recollir també coses a nivell de cultura popular, relacionada amb els ratpenats, que n'hi ha molta, però moltíssima. I una de les coses que em va sorprendre és que vam trobar unes 125 maneres de dir ratpenat en català. I és una riquesa increïble. Penseu que en pobles tan propers com és el Pont de Suert i Boí, que estan a menys de 20 quilòmetres de distància, a Boí n'hi diuen moixirecs, mentre que al Pont de Suert n'hi diuen ratacaldes. O sigui, és que no té res a veure. Això també ens mostra l'aïllament que hi ha hagut en pobles de muntanya, que ara estan molt comunicats perquè tenen carreteres, però ens diu una miqueta les influències i els aïllaments que porten topònims ben diferents. Aquí en teniu algunes, n'he posat algunes, però les més conegudes, evidentment, són ratpenat i ratapinyada. Consumeixen grans quantitats d'insectes. Per tant, els ratpenats, com altres espècies d'ocells que mengen insectes, són tremendament beneficiosos. I enfront al que ens està per arribar i ens està arribant, seran uns grans aliats amb la prevenció de certes malalties transmeses per insectes que cada vegada són més globals i que cada vegada ens arriben més. Perquè tingueu una aproximació, aquesta colònia de Sant Llorenç del Munt menja entre 18 i 36 tones d'insectes a l'any, que és una animalitat mai tan ben dit. Són molts ratpenats, però és una sola colònia. Aquestes estimacions són pel cap baix. Per tant, és probable que en siguin bastant més, però a mi m'agrada ser molt prudent i llavors tiro més a baix que no pas per dalt. Perdona, com feu els càlculs per saber quan poden menjar? Sí, sabem el que mengen diàriament, segons el pes, sabem que mengen entre la meitat i una tercera part i 3/4 parts del seu pes, i llavors per dia, animal, ho he multiplicat per nombre d'individus i per mesos. Però en els mesos he descomptat molts mesos d'hibernació, que ja no hi són. Per tant, segurament seran bastant més.
Però vaja, a nivell orientatiu ens movem amb uns paràmetres com aquests. Què és el que mengen? Home, mengen també, ens ajuden a controlar moltes plagues forestals, des de la papallona del pi, la processionària, fins a altres que ataquen les alzines. També he vist recentment, no sé si heu vist, que ens ha arribat, fa uns anys, que ens ha arribat la papallona del boix, i que s'està menjant els boixos. Tenim una casa a l'Alta Garrotxa, no queda un boix. I he vist que els ratpenats mengen aquestes papallones. Ho he vist directament. Per tant, això també ens ajuda. Però a part d'això també poden consumir algunes espècies, també mosquits. I els mosquits és un dels problemes que tindrem els anys que venen. Fem estudis ecoepidemiològics i què és el que fem? Doncs traiem mostres a vegades de sang, a vegades de femtes. Per estudiar coronavirus, el millor són les femtes. I aleshores treballem una part de camp, una part de laboratori i una part després d'ordinador per analitzar totes les dades i fer els estudis a partir de models, en fi, estudis filogenètics, etc. I en els quals hi participa molts equips de tot el món, molts. Estem en xarxa i estem treballant amb amics perquè realment són amics, a més, amb el temps, i amb centres. El que fa més anys que hi estem treballant és amb l'Institut Pasteur de París, on hi he treballat perquè hi he viscut molts anys. Però a part d'això, estem treballant amb moltíssima gent de tot el món. I a mi m'agradaria donar una pinzellada, ja que realment la disciplina que treballo és l'ecoepidemiologia i una miqueta les malalties a nivell global, que una de les coses que hem de saber és que la majoria de les malalties infeccioses emergents són de tipus zoonòtic. Què vol dir zoonòtic? Vol dir que són transmeses per animals. Però això ha estat sempre així. Ha estat sempre així. Això ens porta a un nou concepte que va aparèixer ja fa uns anys, que és la d'una salut, un món. Perquè la salut humana l'hem tractada durant molts anys només com una cosa a part. Però és que formem part d'aquest món, d'aquestes interaccions a nivell global i a nivell amb el món que ens envolta. I, per tant, les malalties infeccioses hem de conèixer d'on venen. Les malalties infeccioses d'origen zoonòtic, o sigui, d'origen animal, ens fa falta també tenir la informació d'on i quina dinàmica segueixen en el món natural. Perquè això ens dona molta informació de com combatre-les i sobretot de com prevenir aquest salt d'espècie i que es propagui a través de les poblacions humanes, però també de les poblacions de granges i de les poblacions de les mascotes, animals de companyia. Per tant, tot això forma part del que estem estudiant des de fa ja 30 anys. Vull dir, per tant, és una cosa ja que estem treballant des de fa molt temps. Ara, hi ha també, a nivell de pinzellada, i estic acabant, no tot és negatiu dels virus. Recentment, aquests darrers anys, hem descobert que el genoma humà, aproximadament el 50% és d'origen víric. I també hem descobert que l'evolució, tal com l'hem vist i com hem vist el fruit que ha donat, aquesta evolució de la vida ha estat en bona part gràcies a material dels virus, que han permès avenços evolutius molt més ràpids. Per tant, dins del que és la natura i del que és l'evolució, els virus han estat un factor clau en aquesta evolució. I, per tant, han estat, des d'aquest punt de vista, són positius.
Ho dic perquè normalment tenim la impressió que els virus tots són negatius i un virus, mare meva. No, alerta, n'hi ha que són molt nocius, però no tot és nociu. I que l'evolució i que nosaltres siguem aquí, doncs en bona part és gràcies als virus. I quines són les causes que originen les epidèmies? I aquí torno amb els ratpenats. A veure, el coronavirus sí que prové originàriament de ratpenats. Perquè els ratpenats, els coronavirus, en bona part són virus de ratpenats, però això ho han estat sempre. Per tant, la pregunta que ens hem de fer és per què passa ara? Si aquests virus sempre han estat amb ratpenats, per què ara passen pandèmies com la que hem tingut, i no és la primera, amb el que portem de segle XXI en portem unes quantes ja. El SARS-1 va començar el 2002-2003. Hem tingut una altra epidèmia molt forta, que se'n parla molt poc, que s'està produint encara, que va començar el 2012 a Aràbia, que és el MERS, i que té una mortalitat molt elevada, més del 30%. I, doncs, continua. I també hem tingut altres epidèmies amb altres virus, amb altres coronavirus, que són menys coneguts. Però tot això el que ens ha de fer preguntar és per què ara passen tan freqüents i amb tant abast, amb tanta extensió. I aleshores veurem que els ratpenats, vull dir, en fi, que no són la culpa. El que ens hem d'interrogar potser som nosaltres mateixos. I aleshores el que succeeix és que què és el que estem fent diferent? Doncs mireu, el que estem fent diferent és que perquè es produeixi una epidèmia, el primer pas que ha de passar, el primer de tot, és que hi hagi el que en diem el salt d'espècie. O sigui, que un virus que en principi no afecta a les persones pugui afectar les persones. I això és, diguem, el salt d'espècie. Aleshores, què és el que estem fent? Estem augmentant la probabilitat que això passi. I com augmentem que això passi? Doncs estem augmentant amb transformacions a nivell planetari molt importants i molt massives i molt ràpides. Aleshores, aquí, jo ara no em vull estendre, si voleu després m'ho pregunteu, us ho explicaré, però hi ha molts factors que estem modificant i que estem, o sigui, a nivell de resum, estem afavorint que aquest salt d'espècie sigui més freqüent. Però amb això no n'hi ha prou perquè es produeixi una epidèmia. A més, un cop hi ha aquest salt d'espècie, hi ha d'haver-hi també una amplificació d'aquesta infecciositat, d'aquesta infecció. I, per tant, hem de ser-hi molts. Però és que a nivell global, la nostra espècie cada vegada demogràficament estem augmentant. Fixeu-vos que la Xina, el lloc on ha aparegut, era una ciutat i regió metropolitana amb uns 13 milions d'habitants, si no recordo malament. Densament poblada. Per tant, això fa que s'amplifiqui. Però amb això tampoc n'hi ha prou perquè es produeixi una pandèmia. A més, s'ha d'expandir a nous territoris. I aleshores entrem amb la gran mobilitat que hi ha actualment. Una mobilitat sense precedents, que podem viatjar de punta a punta del planeta en poques hores. I aquests factors fan que es produeixin les epidèmies. El ratpenat, per tant, no s'ha comprovat mai que un coronavirus de ratpenat infecti directament a les persones. No s'ha comprovat mai. El que succeeix és que sempre hi ha hagut una espècie intermediària. I aquesta espècie intermediària fa d'intermediari perquè realment conviu amb ratpenats. No n'hi ha prou amb agafar un ratpenat i dir, mira, ara ja he agafat el coronavirus. Això no passa així. Concretament, el que succeeix és que aquesta espècie intermediària, en el cas del SARS-1, és que menjava ratpenats.
Per tant, hi ha d'haver-hi un contacte molt estret i molt reiteratiu perquè es produeixi aquest salt d'espècie pel que fa als coronavirus. També diu-se que el pangolín no té res a veure. El pangolín vam estudiar i hem fet una publicació en la qual demostrem que els coronavirus del pangolín tenen relació amb els virus dels ratpenats que són ancestrals, o sigui, són els primitius, i que per un costat aquests virus han evolucionat cap al pangolí i per l'altre han evolucionat a l'espècie humana a través d'una espècie intermediària. Però són evolucions paral·leles al pangolí i la Covid. No són un després de l'altre. Per tant, no és l'espècie intermediària. I, per últim, dius que fem una de les coses que estem fent ja aquests darrers anys, això ho fem al parc, aquesta concreta, el fem al parc d'Aigüestortes, és que intentem difondre més els coneixements. Perquè, si no, es queden amb revistes científiques i que crec que a nivell social tenim la responsabilitat de donar a conèixer allò que estem treballant i, sobretot, els resultats que estem obtenint. I ho deixo aquí. He intentat anar ràpid, però hi ha moltes coses. Espero que hi hagi molt debat. Sí, tenim preguntes i aviat començarem, Jordi. Moltes gràcies. Si vols deixar de compartir la pantalla... Perfecte, no cal ni que ho digui. Doncs hi ha algunes preguntes, com han anat apareixent a mesura que parlaves, doncs algunes tornen una mica enrere, però ho farem així perquè és l'ordre d'intervenció i segur que n'apareixen moltes més. El primer, Antoni, on et veig? Antoni Accensi, la primera pregunta és teva. Vols fer-la tu mateix, donant-te veu al micròfon, a baix a l'esquerra? A la pantalla, baix a l'esquerra. Sí. Només volia preguntar com es generen aquests ultrasons que els serveixen de guia. Com es produeix això dins de l'animalet? Són cordes vocals, com els nostres crits. Cordes vocals? Sí. Però tenen que ser molt especialitzades perquè puguin fer amb el domini. Són crits molt... O sigui, ells van xulant per l'aire. A veure, això no ho he explicat, hi ha dos tipus d'ultrasons i dos tipus d'espècies diferents. Hi ha les espècies que són els ratpenats de ferradura, que tenen el nas en forma de ferradura i que criden i emeten els ultrasons pel nas. Els forats del nas sempre estan al mateix lloc. Tu no pots agafar el nas i canviar-te'l. Per tant, els sons sempre són amb freqüència constant. D'acord? Aquest és com un xiulet, sempre un pitit, un xiulet així constant. Però la immensa majoria de ratpenats emeten els ultrasons per la boca. I fan una miqueta com nosaltres, que segons com obrim la boca o la tanquem, segons com posem la llengua als llavis, produïm sons diferents. I aquests són els que en diem que emeten sons amb freqüència modulada. Aquests, el seu crit és una miqueta com el crit d'una sirena. O sigui, comença molt agut i baixa. De fet, en bona part, els crits, almenys de les primeres ambulàncies, va ser una còpia dels crits dels ratpenats, perquè es veien que així eren més localitzables. Aleshores, criden que comencen amb un so molt agut i acaben amb un so més greu. De totes maneres, ni el so agut ni el greu el sentim, almenys de la majoria d'espècies. Però sempre és a partir de cordes vocals. Molt bé, moltes gràcies. La següent pregunta la fa... Ui, és que han caigut moltes, perdoneu, L'Eulàlia? No, sí, et vols donar... Sí, ets tu, però has de donar el on del micro, ara. Sí, jo us volia preguntar que el fet que hivernin més, com dius que fa tant de temps que els estudieu, ara viuen menys anys
perquè hivernen menys o no els hi ha afectat? A veure, no ho sabem encara. No ho sabem perquè tenim encara... Això és molt recent. Vale. I és clar, és una bona Perquè és un pregunta. canvi de vida molt gran. Probablement, això és una altra de les coses que ens hem plantejat, que probablement la longevitat serà menor. O sigui, viuran menys anys. Però clar, és que no tenim... És molt recent. Vale, és una cosa que encara no se sap. Clar, no ho sabem perquè encara no tenim dades. Vale. Falta perspectiva. Gràcies. La següent pregunta és molt concreta, és la del Frederic Udina. La vols fer tu, Quic, o vols... Sí, si em deixes la vull fer jo, perquè de fet em vull fer dues. Una és que suposo que no es pot contestar fàcilment, però m'encantaria saber-ho. Com és possible que reconeguin, quan hi ha aquestes milers, que a vegades són milers d'animals en una cova, com és possible que reconeguin els sons dels altres i el d'un mateix? Perquè, esclar, evidentment han d'orientar-se amb el rebot del seu propi so. I estan al mig de milers de bitxos que estan xisclant tots a la vegada. A mi això em fascina, la possibilitat aquesta. Aquesta és una pregunta que no l'he escrita, aquesta, però la formulo. I l'altra que sí que he escrit és si ens pots dir algun llibre, no sé, suposo igual en anglès perquè potser no està traduït, de divulgació de tots aquests temes que ens ha estat parlant dels ratpenats i de les ecopandèmies i tot aquest tema dels virus i això. A veure, jo et recomanaria, tot i que de pandèmies s'ha d'actualitzar una miqueta, però crec que t'agradarà, és el llibre que vam escriure a la Universitat de Barcelona. N'hem escrit diversos, però aquest jo crec que és el més complet i que, a més, recull moltíssima informació de molts llocs. Aquest llibre es diu Ratpenats, ciència i mite i està editat per la Universitat de Barcelona. La pregunta anterior, és que és una miqueta com nosaltres. El timbre nostre és diferent segons la persona. Això per un costat. I, per tant, som capaços de reconèixer. Malgrat tot, mira, ara hem fet un estudi a l'illa de Sadragonera, al Parc Natural de Sadragonera, allà a Mallorca, i hem vist que quan hi ha molts ratpenats de la mateixa espècie, volant a l'exterior, n'hi ha alguns que canvien el so. I en comptes d'emetre a una freqüència determinada, emeten més amunt. I canvien. I això ens ha despistat totalment, perquè, esclar, no ho havíem vist encara. I resulta que canvien de freqüència. O sigui, fan un crit més agut del que ells normalment fan. Per tant, modulen molt. Modulen molt. I, doncs, a més, hi ha dialectes. No és el mateix els ratpenats que hi ha aquí que els que et pots trobar a les Illes Balears, que potser els que pots trobar a Alemanya, la mateixa espècie. Hi ha petites variacions. I diguem-ne que és realment complexa. És complex. Tota la qüestió ultrasònica és realment interessant i complexa. Molt bé. Ara, Neus Anglada, vols connectar-te? Sí, hola, bona tarda. Bona tarda. Jo et volia preguntar, quan has dit que els virus també afecten positivament als humans, com afecten positivament? Perquè tenim sempre aquesta cosa de tinc un virus, estic malalt, no? I em fa mal. Llavors, quina és l'afectació positiva? I l'altra pregunta era, en el cas concret de la Covid-19, com s'ha fet el salt d'espècie? A veure, et responc primer la primera, després la segona. A veure, quan parlo de que ens afecten positivament, t'estic parlant des d'un punt de vista evolutiu. O sigui, falta encara conèixer-ho amb extensió i amb més profunditat. Però sembla que molts dels caràcters, alguns dels caràcters que nosaltres tenim com a espècie humana, són gràcies a la incorporació de material genètic de virus.
no és el cas, però és que perquè m'entenguis una miqueta. És com si et diguessin, escolta, a veure, com podria dir alguna cosa, si som més intel·ligents en bona part perquè hi ha hagut mutacions gràcies als virus que ens han fet que el sistema nerviós fos més desenvolupat. Val? La cosa va una miqueta per aquí. No no m'agafis literalment per al sistema nerviós, però sembla que hi ha intervingut. Hi ha intervingut, els virus han intervingut amb el nostre sistema nerviós. Però vull dir que han facilitat que la nostra espècie i moltes d'altres hagin evolucionat molt més ràpidament, que no només amb certes mutacions que són molt més lentes, o sigui, petits canvis que van canviant. La incorporació de material genètic de virus pot fer que aquella evolució sigui molt més ràpida, perquè és molt material que entra de nou, que s'incorpora de nou. Explico? Sí? L'altra pregunta, sisplau, torna-me-la a repetir. Com s'ha fet el salt d'espècie? Sí, el salt d'espècie de Covid-19, no el sabem encara. No el sabem encara. Però jo et puc dir com es va produir el salt d'espècie a nivell de Covid, o sigui, de SARS-1. El SARS-1 es va produir per una transformació socioeconòmica d'una de les regions de la Xina. I que té a veure el desenvolupament sociològic amb el SARS-1. Doncs mireu, a vegades passen coses que clar, no preveiem d'entrada. I és, allà, en aquesta regió, una de les espècies que és molt apreciada gastronòmicament, però que és una delicatessen, és un mamífer, un petit mamífer, que és com un gat salvatge, com una geneta, que se'n diu civeta. Aquesta civeta només la podien menjar en certs restaurants molt poca gent, perquè no tenien prou, diguem-ne, diners per poder-s'ho permetre. Amb el desenvolupament socioeconòmic de la zona, hi ha més gent que pot permetre's d'anar a menjar civeta. Les civetes, clar, es capturaven a la muntanya, es capturaven al camp. No n'hi ha prous per la demanda. I aleshores comencen a fer granges de civeta. Amb les granges de civeta, a les granges, clar, les civetes estan molt un al costat de l'altre. Per tant, si una civeta està infectada, el fàcil és que es transmeti a gran part dels animals de la granja. Per tant, el que estem fent és augmentant la probabilitat de que les civetes estiguin infectades i, per tant, de que la gent que menja civeta s'infecti. D'acord? Aleshores, no n'hi ha prou amb això. Resulta que, clar, hi havia molta més gent que menja civeta. Per tant, fixa't bé, estàvem augmentant, per un costat, els animals que estan infectats i, per l'altre, els consumidors que mengen aquests animals. Estem augmentant la probabilitat que es produeixi un salt d'espècie. Però fixa't que aquests animals es compraven vius en els mercats o en els restaurants s'escollien vius com nosaltres triem una llagosta. O sigui, encara estàvem augmentant més la probabilitat de posar en contacte un animal que era reservori, que és reservori d'un coronavirus, un SARS, amb l'espècie humana. Al final, el que es produeix és aquest salt d'espècie. És una qüestió de probabilitats. I em podeu dir, home, i aquest animal com és que té els coronavirus? Doncs és que aquest animal caça ratpenats, se'ls menja i no se'ls menja esporàdicament, sinó que és una espècie que normalment menja ratpenats. Per tant, no és un contacte esporàdic, sinó que és una cosa reiterativa que està molt en contacte i que, per tant, al final, el coronavirus aquest de ratpenat s'adapta a infectar a la civeta. Però aquest
aquest coronavirus que s'ha adaptat a la civeta, amb el temps, si augmentem la probabilitat, s'acaba adaptant a l'espècie humana. Aquí tenim l'exemple del que va passar el 2002-2003 amb el primer SARS. En aquest cas, no ho sabem, però és probable que sigui molt similar. És probable que la cosa sigui molt similar. I, doncs, en fi, no m'estranyaria gens. Ara ens falta saber l'espècie intermediària, que no la coneixem encara. Ara s'està parlant d'uns mamífers, que ja no recordo el nom, perquè era una miqueta estrany el nom, però d'uns mamífers que aquests també són gastronòmicament molt apreciats i que sembla que estan molt en contacte amb ratpenats. Podria ser, podria ser. Però, en fi, és il·lustratiu de veure com una transformació d'una zona canvia el nivell de vida i això pot provocar una epidèmia, el SARS-1. Sí, molt fort. Molt interessant. La següent pregunta, Montse Vallmitjana. On estàs? Vols donar-te veu? A baix a l'esquerra. Vale. Bueno, és que en Pària l'ha contestat ara, perquè la meva pregunta era qui controlava les poblacions de rats penats. Perquè jo no sabia de cap animal que mengés rats penats. Però deuen ser així, doncs, carnívors, no? Com la civeta, segons el lloc on estiguin, doncs, diferents animals. A veure, ratpenats aquí, a Catalunya, són les òlibes, fonamentalment, i algunes martes i alguna geneta. En altres llocs del planeta també els ratpenats són menjats per serps, a llocs tropicals, que es posen a l'entrada de la cova, així lateral, i quan passen ratpenats els cacen. Aquí això és molt més difícil. Sí. I una altra cosa era com és que la malaltia aquesta que hi ha als països àrabs, que jo pensava que ja s'havia acabat, però que tu has dit que encara segueix, com és que no s'estès tant? És menys encomanadora o...? A veure, el problema que hem tingut amb la Covid, i això, mira, en Ventrilla, a les primeres conferències que vam donar, deia, home, això es podrà controlar. Però és que el que no sabíem és que hi havia tants asimptomàtics. Ja. El problema que tenim ara és amb els asimptomàtics. Si no fossin els asimptomàtics, podríem controlar-ho molt bé, perquè ho acotarien i la dimensió seria molt diferent. En els països àrabs, i sobretot a Aràbia, va començar per extendre's molt al principi. I va haver-hi un cas molt, molt flagrant, va ser a Corea del Sud, que es va infectar bona part de l'hospital d'un dels pacients que venia d'Aràbia. Per qüestions, em sembla recordar que era per una qüestió d'aireació que no van tenir en compte, en fi, però ho van acotar molt. El problema que tenim ara és que la infecciositat, la transmissió és molt fàcil i, a més, hi ha asimptomàtics. Gràcies. Això que els asimptomàtics puguin contagiar tant abans de tenir la malaltia és tremendo. És tremendo. Següent pregunta, Mireia Udina. De fet, n'has fet dues, però una, la segona, Mireia, te l'han respost ara. Però si vols fer la primera, endavant. És el teu torn. A baix a l'esquerra, actives el micro. Hola, bona nit. Mira, jo vull preguntar, jo he vist molt a prop de la plaça del Nord, a Gràcia, i crec recordar aquest estiu, o potser l'anterior, ara no ho sé, i primavera crec que també, veure de nit, creuar la plaça, que hi ha molts arbres, i veure un ocell que vola baix. Dic que això és un ratpenat. Pot ser? I tant. N'hi ha molts a Barcelona. N'hi ha molts i moltes espècies diferents. Sí, segur. Per Gràcia n'he vist molts. Em va impressionar, perquè impressionen, veus, quasi volen al nivell del teu cap, no? Dius, ai, que me va dar, no? Sí. Vale, gràcies. Res. Perdó, Marisa Andreu, sí. Sí, hola, jo també, sisplau, m'agradaria... Bueno, són dos, també m'aprofito.
em pregunto que com una espècie que és un reservori de virus patògens, que a més no els serveixen per res, que sembla com si fos un taxi, diguem-ne, dels virus, que diu, me'n poso aquí i així després que em vagi deixant per llocs. Això és la meva pregunta, perdó l'analogia. I aleshores també em pregunto si quan ell es desplaça i quan menja insectes, ja sigui amb els conreus o a sobre dels rius, clar, també fa defeca, no? Aleshores, segons em caigui i quin animal vagi per allà o mengi per allà o d'allò, si és el que després pot ser aquest transmissor que costa tant de trobar. No sé si m'he explicat bé. A veure, intentaré veure si t'he comprès bé, si t'he entès bé. Sí. A veure, el primer raonament que vas fer, clar, pels virus això és un avantatge perquè els dispersa. I un bon paràsit, una bona espècie paràsita, és aquella que no mata l'hospedador. Perquè si el mata se li acaba el bròquil, parlant clar. Aleshores, doncs, quan estan ben adaptats, paràsit i hospedador, el paràsit no mata, li treu rendiment, però no el mata, perquè així pot sobreviure més. D'acord? Però l'utilitza per anar infectant altres llocs, com si diguéssim. Exacte. Ara, probablement, i això és una conjetura, per tant, vull dir, no, t'estic parlant una miqueta com a nivell d'impressió, perquè no he vist res que ho digui, però probablement sí que afecta en els ratpenats els virus. Sí que els afecta quan estan immunodeprimits. Per tant, en aquells animals que no estan sans, sí que poden desenvolupar la malaltia. Des d'aquest punt de vista, és no per al ratpenat, però sí per la població, és un avantatge evolutiu, perquè sobreviuen els que estan més ben adaptats. D'acord? Cal verificar-ho. El que sí que es puc dir és que quan estan immunodeprimits, alguns desenvolupen, per exemple, el virus ràbic. Alguns tenen ràbia i es moren de ràbia. Aleshores, la segona pregunta em deies... Sí, que quan van pels conreus, pels rius, que mengen insectes i tot això, ells també embruten, diguem-ne. La segona pregunta és, a veure, no es pot generalitzar. Aquí, en el nostre país, home, és molt difícil que la defecació infecti algú altre. Entre altres coses perquè en aquest cas els coronavirus que estan a les femtes, fonamentalment estan a les femtes, no a la saliva. Nosaltres trobem coronavirus a les femtes, no a la saliva. A la saliva també, però en molt menor grau. Aleshores, els que estan a les femtes tenen un període curt perquè s'inactiven després. O sigui, has de caure i tu passar per allà i vull dir, és molt... Ara, una altra cosa és que tu estiguis en contacte cada dia amb femtes de ratpenat, i això és una altra història. A nivell més global, i no de coronavirus, per exemple, de l'èbola, sí que les femtes, igual que l'orina, segurament, sí que poden contaminar certs fruits. Aquests animals, aquests ratpenats que viuen als arbres, que mengen fruita, poden contaminar algunes fruites i després venir alguns altres animals i infectar-se. Això sembla que pot passar amb l'èbola i alguns simis que mengen fruites que prèviament han mossegat o estan brutes de femtes de ratpenat i llavors poden infectar-se. Però estem parlant de zones tropicals i d'altres espècies de ratpenats. Aquí els ratpenats hem d'estar tranquil·líssims, perquè més aviat ens ajuden, no ens ocasionen problemes i ens ajudaran molt més. La següent pregunta, la següent paraula, l'ha demanada l'Ali Massacs, justament. L'Ali? Sí. Vale, ja estic.
Hola, Lali. Bé, no, hola. No, molt interessant tot, moltes coses, però clar, el que veig és que amb el que dius hem d'estar preparats per pandèmies sovint a partir d'ara, perquè si això té a veure amb com hem organitzat ara el món i com estem vivint, tenim tots els números, no? Aquesta és una. A veure, Lali, el 2013 ja vaig publicar alertant que això podia passar. I ho tinc escrit. Clar, quan les coses van bé és molt difícil. És molt difícil de fer entendre, perquè et diuen que ets un alarmista, que jo d'alarmista, però ja em coneixes, vull dir, d'alarmista no en tinc res. El que passa és que tots els indicadors t'estaven indicant que amb tota la dinàmica que portem ens porta cap aquí. Per dir-ho resumit i per no allargar-me, hem iniciat una globalització que jo no em poso si és bona o dolenta. Té coses molt bones i té coses no tant. Però sense prendre precaucions. Sí? O sigui, sense l'anticonceptiu. O sigui, no hem pres precaucions. Ens hem llançat amb una globalització que, bueno, clar, vull dir, així a pelo. I, clar, això té conseqüències i les conseqüències ara les estem veient. I les vam veure amb el SARS-1, les hem vist amb el MERS, les hem vist amb l'Ebola i ara ens ve el SARS-2. I això, i probablement ara ens vindran molts problemes amb els mosquits perquè s'estan extenent malalties tropicals que abans no teníem. I aquí ja tenim el dengue. Per tant, doncs, clar, alguna cosa hem de canviar perquè si no ens agafarà, cada vegada ens agafarà a contrapeu. I una altra coseta que volia dir és, perquè has parlat molt del ratpenat, doncs com aquest, que és un gran reservori de virus perquè és tan antic i té tot aquest... Però n'hi ha d'altres d'espècies reservori, vull dir que són importants ara, en aquest tema de les pandèmies, Sí. A veure, he parlat del ratpenat perquè avui anava de ratpenats, però els rosegadors és un altre grup molt important. Hi ha certes aus que són molt importants, molt. Estem trobant virus que ocasionen les malalties, gran part de les encefalitis d'estiu, que es diagnostiquen a casa nostra. Són produïdes per virus que ara estem veient que porten certes espècies d'aus. Estem veient en els senglars, en els senglars estem treballant i hem publicat coses ja sobre l'hepatitis E. L'hepatitis E és una hepatitis relativament nova, d'origen també asiàtic, que s'ha extès ràpidament per tot el món. Cada any hi ha 10 milions de persones afectades i que normalment és asimptomàtica, però hi ha un tant per cent que és fulminant. Aleshores, és una qüestió també de probabilitats. Què és el que hem trobat? Doncs mireu, hem trobat que els senglars que capturem a la plaça Espanya i que capturem per Barcelona i a Collserola, doncs un 20% hem aïllat virus d'aquests animals. I un 59% eren seropositius, vol dir que han estat en contacte. Això és el rècord Guinness d'Europa. I actualment tenim noves dades que arribem ja al 70%. Per tant, clar, s'és asimptomàtic la majoria, sí, però és una qüestió de probabilitats. Tard o d'hora tindrem un problema greu. Aleshores, bé, clar, tu parles amb els caçadors i et diuen, home, jo això tota la vida. Sí, però és que tota la vida no hi ha hagut aquest virus és de fa poc i les coses van canviant molt ràpidament i no en som conscients. I simplement és prendre precaucions. A vegades és molt fàcil, vull dir, són relativament senzilles, però s'ha de tenir la informació i canviar certs hàbits. Punt. Gràcies. Ja n'hi ha prou, no diguis les més. No, a veure, estem en un món molt canviant que ens obliga a canviar coses nostres. A canviar certes actituds, a certes maneres de fer. No és qüestió d'estar preocupat, d'estar amb por. Escolta, mira, el dels senglars és molt fàcil, vull dir, és relativament senzill. Què s'ha de fer? Home, no donar-los de menjar, mirar que no entrin en els jardins on estan després hi juguen els nanos,
En una primera etapa, la gent de Parc i Jardins, pobres, perquè és que ho feien amb tota la bona voluntat, doncs els posaven a dins dels parcs per tenir-los acotats allà i que els poguessin venir a buscar i emportar-se'ls. Clar, aquí no poden ser-hi, perquè és que després hi van els nanos. I aquí s'hi defequen, després hi ha la transmissió. Mirar que els contenidors han après a bolcar-los, que no els bolquin. Són coses que són relativament fàcils de solucionar i que eviten molts problemes. Però, clar, has de tenir la informació. I, a més, hi has de tenir bona voluntat de poder-ho fer, de voler-ho fer, de voler solucionar. Per tant, vull dir, no és qüestió d'estar espantat, sinó és qüestió de tenir la informació, saber que hi ha coses que estan canviant i punt, vull dir, i prendre aquestes precaucions i res més, i no angoixar-se per això. Gràcies. Una pregunta d'Albert Martínez sobre els morissecs, que passen d'un altre terme. Hola, bona nit. Jo, quan feia espeleo, es parlava bastant de l'osteoplasmosis, que venia del guano dels morissecs. Però em sembla que no és d'origen víric, no? No. Però també afectava la respiració. Sí, això no és d'origen víric i, de moment, que jo sàpiga, aquí a Catalunya no en tenim. És més de països més tropicals, de països més càlids. Mira, n'hem estudiat ara força al Brasil, i al Brasil sí que n'hi ha molt. De fet, la histoplasmosis sembla que va ser el que va originar la mort dels descobridors de la tomba de Tutankamon. Perquè hi havia la llegenda que es moririen, perquè van descobrir la maledicció. I la maledicció és que quan van entrar hi havia excrements de ratpenats que al trepitjar van posar la pols i els patògens en suspensió i els van ingerir amb la respiració. I això els va produir temps després, vull dir, uns dies després, un col·lapse respiratori. Per tant, hi era la histoplasmosis, sembla. Sí, havia sentit la història aquesta, la maledicció del faraó, i és preciosa. Per cert, ara que deies això dels senglars i que si accedeixen i agafen les escombraries i tal, haurem de fer com als Estats Units, que fan els contenidors d'escombraries amb una porta especial perquè els ossos no puguin ficar la mà i no sé què. O sigui, ho tenen molt ben pensat. Són coses que allà es pensen i a nosaltres ens crida l'atenció. No, ostres, un sistema perquè l'os no pugui obrir la porta, però és que ho feien, no? Hi ha una altra cosa, hi ha una altra cosa, a més, que és important. I és clar, nosaltres ara, des de la nostra visió, diguem-ne, antropocèntrica, estem pensant que els animals ens transmetin malalties, però és que nosaltres també les podem transmetre amb ells. I els senglars s'infecten de malalties també nostres al menjar en els contenidors. Entens? Per tant, doncs, això va amb les dues, és biactiu i s'ha de tenir en compte. Sí, i el que dius tu, tens tota la raó, s'hauria de pensar un sistema perquè no el volquin els contenidors. Roser, anem acabant ja, anem tancant l'última pregunta o penúltima, perquè sempre en fem una que ja és clàssica. Roser Lucas, on estàs? Em sentiu? Sí. Primer de tot, perdonar com m'ha sortit això, perquè deu haver corrector. Jo, com de Vico Llengua, he quedat esgarrifada de veure què havia escrit. Llavors, una de les coses que volia preguntar, m'ha interessat molt allò de tants diferents noms per anomenar les rates pinyades, que és com en dèiem a casa de petita, i jo ara pensava que estava malament i que havíem de dir tots rats penats. Suposo que el llibre que has comentat era aquell de rats penats, ciència i mites, em sembla que és el que ha recomanat. I després també volia preguntar, això que dèieu que des que l'home conviu amb animals ha anat agafant malalties víriques, volia preguntar si hi havia algun perill amb la convivència amb les mascotes, perquè jo no en tinc ni soc gaire partidària, però he sentit dir que quan es conviu amb mascotes justament es té més defensa, sobretot els nens petits, respecte a determinades malalties.
I després també volia preguntar si una de les maneres d'intentar solventar tot això seria deixar de menjar carn. A veure, tot el que m'has preguntat és llarg, Perdó. És llarg de contestar, intentaré resumir-ho. A veure, lo de les mascotes... Les mascotes fa molts anys que conviuen amb l'espècie humana. Per tant, és més difícil. El que pot succeir actualment, que això és nou, és que hi ha certs patògens que estan arribant nou o que han arribat fa poc i que poden passar a l'espècie humana a través de les mascotes. Si la mascota accedeix i es menja o té en contacte amb l'excrement del senglar, pot ser la via de que s'infecti la persona que està amb la mascota. Però les mascotes, com a malalties pròpies, fa molts centenars d'anys que són mascotes i que conviuen amb l'espècie humana. De fet, amb el que estaves dient, hi ha una cosa que sembla cada vegada apunta més, i és que les primeres epidèmies comencen quan l'espècie humana fa dues coses. Una, s'agrupa per fer grans poblacions, per tant, augmenta la possibilitat d'amplificació, i també quan comença a tenir animals, quan comença el que és la ramaderia. I a partir d'aquí comencen les primeres infeccions, diguem-ne, les primeres epidèmies, com pot ser la verola i altres malalties d'aquest tipus. Per tant, això està lligat, però jo amb les mascotes estaria molt tranquil. Estaria molt tranquil. L'altra pregunta em deies? No et sento. No et sentia, Bruna. Perdó, preguntava si una solució seria deixar de menjar carn. A veure, hi ha un problema amb la producció de carn. Hi ha un problema amb la producció de carn precisament perquè en molts països la producció de carn està molt lligada a aquestes granges que tenen els animals molt al costat un de l'altre, amuntegats i sense condicions sanitàries. Estic pensant en el sud-est asiàtic, evidentment, però també hi ha altres països. Aleshores, clar, estem augmentant la probabilitat que hi hagi aquests salts d'espècie. Fins i tot amb la Covid-19 s'havia parlat de que no vingués d'algun animal de granja. Per què? Home, doncs perquè, clar, poques condicions sanitàries, animals tots posats un al costat de l'altre, doncs això fa que es transmeti molt més fàcilment i s'adaptin els patògens a l'espècie humana. Sí que és cert que tenim un problema greu i és a nivell demogràfic. Cada vegada som més, per tant, cada vegada mengem més. I necessitem més recursos. Això ens ho hem de fer mirar. Per tant, si necessitem més recursos, clar, necessitem més granges. A no ser que... o camps de conreu. I això està molt lligat a la producció de carn. Molt lligat. Per tant, jo amb algunes xerrades explico que, de fet, tenim 3 grans reptes aquest segle. Un són les epidèmies i la salut global. 2, la demografia. I 3, molt relacionat amb això, el canvi climàtic. Ens hem focalitzat en el canvi climàtic i està bé, però alerta perquè les altres són tan importants com el canvi climàtic i estan molt relacionades. I ho hem de solucionar. Hem d'esmerar-nos a realment afrontar aquests 3 problemes per la pròpia supervivència humana, que segur que ho trobarem, per egoisme propi, però segur que es trobarà solucions. El que passa és que el que es tracta és que siguin abans, quan més aviat millor. Us explico una cosa que no us he explicat i, si em permeteu, tinc 2 o 3 minuts. Cristina? Tens 2 o 3 minuts, sí. I hi ha
una pregunta i després ja el comiat en què et farem una personal. A veure, hi ha una cosa que és importantíssima i que està succeint, i és la desforestació. Estem perdent molts quilòmetres quadrats, milers de quilòmetres quadrats de boscos tropicals cada any. I això, fins fa poc, el que s'interpretava és perdem el pulmó del planeta, hi ha una manca de biodiversitat que es perd, i és veritat. Però és que això té unes repercussions a nivell de salut tremendes, i això no en som conscients. Té unes repercussions a nivell sanitari molt importants. Per què molt importants? Doncs mireu, perquè ho resumeixo, perquè és molt més ampli, però al perdre aquestes masses forestals, els animals que viuen allà no desapareixen. Alguns es moren, però els altres s'adapten a la nova condició. I quines són les noves condicions? Doncs que allà on hi havia bosc tropical, ara hi ha granges, ara hi ha assentaments humans. Per tant, aquests animals busquen refugi, no en el bosc, sinó busquen refugi a les cases de la gent que va a viure allà, a les granges, etc. I això augmenta la probabilitat de transmissió de certes malalties que no en teníem ni idea, moltes d'elles, que poden passar als circuits humans. D'acord? Per tant, vull dir, són coses que sí, ens ho hem de fer mirar. Ens hem de fer mirar tota una sèrie de coses que realment hem de canviar. I canviarem, segur. El que passa és que ens tocarà. Primer ens hauran de tocar el crostó perquè, en fi, les coses aniran mal dades i al final les farà, com sempre. Però aquesta és una de les grans transformacions i grans reptes que tenim. Mira, la darrera pregunta tècnica la fa la Laura Force, però té problemes amb el micro i ens dona una mica d'esperança, esperem. Diu, de cara a la conservació i protecció de les espècies de ratpenats, quins problemes principals tenim? Diu, perquè entenc, i a més celebro, que la divulgació com a eina en aquest aspecte fa front a la mala imatge que a vegades es té o s'ha tingut dels ratpenats com a reservoris vírics, i sobretot en el renou social d'ara. Diu que ella ha notat un augment del nombre de caixes refugi de ratpenats arreu dels boscos. I pregunta, és així? Hi ha més... Sí, hi ha molta més sensibilització. És cert que hi havia mala premsa i que, en fi, són animals, home, clar, a veure, animals que es pengen cap per avall, que viuen en llocs foscos, que surten de nit, que teòricament no s'hi veuen i s'orienten... Clar, això genera una quantitat de llegendes i històries tremendes, tremendes, amb cases abandonades, és que té tots els ingredients. Aleshores, però en canvi, el que jo crec que s'està entenent i estem fent una labor molt important és de difondre i el valor que té el ratpenat i el valor que té precisament de cara a la conservació i els equilibris a nivell de sistemes naturals, de regulació d'aquestes poblacions d'insectes, del valor que ens té de preveure les plagues forestals i plagues agrícoles, de tots els animals, o sigui, tots els vectors aquests que ens poden transmetre, aquests sí, malalties, com són mosquits. Per tant, jo crec que sí que es van tenint. I cada vegada hi ha més caixes niu, sí, hi ha més caixes niu perquè obeeixen a dos coses, dos factors. Un, perquè amb ambients degradats es substitueix, per exemple, després d'un incendi, per recuperar que no hi ha bosc, es posen caixes niu. Dos, també algunes caixes niu serveixen com educació ambiental i permet la divulgació. I tres, en alguns casos, a més, ens permet estudiar certes espècies que si no hi haguessin caixes niu no en sabríem res. Per tant, doncs sí. Bé, doncs ara arriba el moment de la pregunta final. I és que en tots els nostres ponents ens agrada saber com veu arribar a especialitzar-vos i, en el teu cas, Jordi, com vas arribar a treballar amb ratpenats? Des de sempre volies fer-ho o va ser durant la carrera? En fi, tu mateix. És molt fàcil. És molt fàcil. A veure, estava concretament un dia a casa dels pares,
estic parlant de fa molts anys, a la Cerdanya, quan encara no era turística, i estava al balcó de casa i vaig veure passar un ratpenat molt gros. I vaig pensar, ostres, què és això? I vaig començar a mirar-m'ho i no hi havia res. O sigui, pràcticament ningú estudiava ratpenats. I vaig pensar, doncs mira, seria interessant de mirar i començar a mirar. I a partir d'aquí vaig començar a mirar d'estudiar ratpenats. I, bueno, fins ara. Fins ara, molt bé. Doncs hem arribat al final. Acabo amb la reflexió que ens ha deixat escrita l'Eulàlia. Diu que creu que per arreglar tot el desgavell en què estem i ens hi podem posar encara més de mans i peus, diu, crec que és qüestió que els polítics escoltin els científics, no? I en això estem. I bé, a tots vosaltres, moltíssimes gràcies per haver participat, per haver tan activament. Us esperem en el pròxim Cafè Científic, que serà unes veus científiques el 20 de gener. He deixat escrit aquí l'adreça on trobarem aviat la crònica que faré de la trobada d'avui. I res, que tingueu un bon Nadal íntim. I diferent. Diferent, sí. El que portem. Això, i esperem que l'any que ve ens porti millors notícies que aquest. Si voleu fer algun comentari entre tots, és el moment d'obrir el micro i dir-ho. Serà millor